Hi ha algú? Endavant. Passo, Passo així. Senti, sisplau. Passo... No, aquí. Passo a la Aquí. ligera, Aquí. com es diu. Aquí. Marca-la Que aquí. em coneix, vostè? No, però a veure... Pues podria començar per dir-me el nom, no? Sí. Si no anem amb sinceritat, Ja ho he dit. aquesta entrevista acabarà molt malament, ja li dic ara, Jo em dic Antonio. Tu busco. Com es diu vostè? Antonieta. Què tal, Ja. Sí, no sé, sempre hi ha coses que em molesten a mi. Què necessiteu gent per fer de modelos? Què tindríem feina per fer de modelos amb aquesta agència de modelos? Sí, però és una agència molt... Exclusiva. Bueno, però qui fa l'entrevista aquí? La fa vostè o la fa jo? Vostè. Ara anem bé. Vinga, Eduard. Comencem. Ha treballat de model alguna vegada? Sí. Jo, Antonio, he treballat de model alguna vegada. És bo de saber-ho. Que està buscant algú aquí o...? Sí, m'havia mirat aquí, havia entrat a la pàgina de l'IKEA. Però vostè que n'ha de fotre, d'on estic? No, jo havia entès que això era una prestigiosa agència de modelos i que potser... Jo ja no ho sé. Necessiteu Ha fet gent... l'entrevista a vostè? Necessiteu gent per fer de modelos. No, de modelos no. Què subdivideix vostè? Se subdivideix. A veure, nosaltres aquí, Sí. bàsicament, estem buscant un perfil de persona. Sí. Fiquis així, de perfil. Doncs no serà aquest, Sisplau. No és el perfil, no sé. Va, sisplau. Vostè sap que les modes van variant. Sap que les modes canvien o no sap que les modes canvien? A veure, fiquis de perfil. Passa'm això de la mà. Fiquis de perfil. Té a la mà. Vostè té una cosa a la mà. Vostè ha agafat una cosa d'aquí i se l'ha ficat, se l'ha amagat a la mà. Vol fumar? Sí. Doncs se'n va fora. Aquí no es fuma. No es pot fumar. I fica un cartell allí, no es pot fumar. Vostè es pensa que pot vindre aquí, a una entrevista, fotre l'entrevista a vostè, riure-se'm a la cara, fumar aquí quan no es pot fumar... Que la puc entrevistar jo, vostè. Però vol deixar-me parlar? No, del que jo he vist No, l'anunci, mira, he vist l'anunci mira, pel diari. jovenet, He vist l'anunci pel jovenet. diari. No, m'enfadaré. No, He vist l'anunci pel jovenet. diari. Necessito la feina. És una agència de Necessito models... la... I què va passar, si es pot saber? Faig una trucada i ràpid m'ho diuen, No truqui, sisplau, que els atents en són. No truquis. La trucaré. Total, he ficat saldo? Va. Estem buscant un perfil de persona. Sí. Fiquis així, de perfil. Doncs no serà aquest, No ploris més, home, no ploris més. Està aquí a la vora. Andau. Però que és igual, que s'han de sense el que cagin, nascents! Sap de que ara m'he d'anar a canviar les calces? No té res a veure! Que s'han de sense el que cagin, nascents! Miri, si vol... És el mateix, quasi! Permeti'm que em rigui, però és que... Que no li resulta atractiva, Que no li resulta atractiva. Sí. Diuen que faig poc pit. Toqui si faig poc pit. Bueno, però què està fent? Li fotré una denúncia de que... Però vostè m'ha dit que toqui si fa poc pit. Però li he dit l'altre. Què li he dit aquest, jo? Què necessiteu gent? Quin m'ha tret, aquest? Doncs perquè també me toca l'altre pit. Què necessiteu gent? El de pit només me'l toca el meu home. És el mateix, quasi! És el mateix! Jo vull ser modelo perquè... Vegui. Doncs es deu ser això. Ah, Veu, què és això? sí, rellotge de l'IKEA. Miri, quina hora és? Ara són les 12 en punt. I ara? Les 6 en punt. S'ha d'acabar el temps.